Bon dia, avui us porto una activitat per buscar tresors. Jo per fer-ho he agafat les lletres que vam estar pintant l'altre dia i també alguns materials que tenia per aquí per casa, una pinça petita, un bolet de fang i una de les peces que vam fer amb la pasta de sal. El que he fet és resseguir el contorn i després és tan senzill com ficar-ho a una safata i fer-los desaparèixer. Els repartim bé. Jo per fer aquesta activitat he triat, que tinc per casa, sorra de la platja. Si no ho podeu fer amb pa ratllat o amb arròs o amb farina, d'acord? Ara tapem els nostres tresors, que quedin ben coberts, que desapareguin. Així. I per buscar-los farem servir una canyeta. I ara tan sols hem de bufar ja en tenim un. I busquem en el paper on hem resseguit les figures, aviam on va, i el col·loquem. Podeu fer els seus noms, si voleu fer-ho amb lletres i no en teniu, podeu retallar amb tetrabric o amb un tros de cartó, fins i tot en paper, però el paper sortirà volant potser al bufar. I continuem buscant. I ja els tenim tots. Espero que aquí ho podeu veure. Ho passeu molt bé jugant i que passeu un molt bon dia. Que vagi bé. Adeu.